Fa molts anys, una de les feines més importants era el treball al bosc. La llenya donava combustible, calfava l'hivern, proporcionava taules i cadires, servia per a coure el pa, per fer els menjars. A més, gràcies al seu treball, els boscos estaven nets i hi havia pocs incendis. A la Garrofera de Guadassuar hi treballava un que tenia fama a Massalavés i també a l'estranger. Era un llenyater famós pel gran domini, habilitat i energia en l'ús de la destral. Un jove que volia convertir-se en un gran llenyater sentí parlar d'ell i decidí anar a aprendre. «Vull ser el seu deixeble. Vull aprendre a tallar arbres com vostè». El jove s'aplicà en les lliçons del mestre. Després d'algun temps va creure que ja estava preparat. Se sentia més fort, més àgil i, per suposat, més jove que el seu mestre. I estava segur de vèncer fàcilment al vell llenyater. Així que el va desafiar en una competició de 8 hores per a saber quin dels dos podia tallar més arbres. El llenyater experimentat acceptà el desafiament. Nomenaren un tribunal on estava el mestre del poble, l'alcalde, el rector i l'apotecari. Amb gran expectació de tot el poble, el jove llenyater començà a tallar arbres amb un gran entusiasme i vigorositat. Entre arbre i arbre mirava de quan en quan el seu mestre i veia que algunes vegades estava assegut sobre una pedra i encara tallava amb més ganes. Al passar les 8 hores, el tribunal anà a comprovar el muntó de llenya tallada i, com no podia ser d'una altra manera, el del jove era impressionant. Passaren després a veure el del mestre i el muntó era encara més gran. «Com pot ser?», es va sorprendre el jove. «Moltes vegades el mirava i vostè estava descansant». «Descansar és important, però jo no estava únicament descansant. Estava esmolant la meua destral. Eixa és la raó per la qual tu has perdut. El temps emprat en esmolar la destral és valuosament recompensat». S'avança més avent on es va que donen voltes. És per això que adquirix una gran categoria preparar-se per allò que es va a fer i repassar-ho. Amb una simple i concentrada mirada o reflexió abans d'actuar, s'aconsegueix moltíssim. Per tant, no per molt que ens angoixem, aconseguirem més. Al contrari, el que cal és guardar un equilibri entre la meditació i l'acció. A sovint, creiem que per dedicar més temps aconseguim més, que per estar davant de més llibres sabem més, que per parlar més comuniquem més. De fet, aquesta presencialitat està en dubte en molts dels països en empreses avançades. En ocasions, confiar en les persones pot ser més rendible i eficaç que la tradicional desconfiança i ganes de controlar que tenim cap als humans i humanes que coordinem. En fi, que moltes vegades més és menys.